Hola, què tal? Mireu, el primer de tot que us diré serà que jo estaré mirant a mi la pantalla, no la càmera, que si no sembla que us estigui mirant massa fixament. Vale? Us explicaré una miqueta el que faré en aquests vídeos, d'acord? Vosaltres segurament ara teniu tot un material que consisteix en diferents vídeos curts, també tindreu fotos, tindreu algun text, d'acord? El que aprendrem al llarg d'aquests tutorials, que seran un conjunt de vídeos, serà a fer el vostre propi muntatge, d'acord? Utilitzarem una pàgina web que tindreu el link, que es diu WeVideo, i a partir d'aquí jo faré un muntatge amb exemples que jo he preparat i vosaltres podreu seguir i adaptar-ho als vostres documents, amb tot el que vosaltres tingueu. D'acord? Molt bé, doncs us compartiré la meva pantalla i a partir d'aquí vosaltres aneu fent el mateix amb tot el que jo pugui anar fent, el que us interessi. I el que no us interessi, simplement no cal que ho feu. Si algú vol innovar i provar alguna cosa nova, doncs ja sabeu que això sempre és benvingut. Vinga, anem-hi. En primer lloc tindrem una pestanya de Google oberta, una finestra d'aquestes, i després a mà dreta jo m'he preparat tot el meu material que necessitaré per fer el muntatge, al igual que vosaltres tindreu el vostre material. Molt bé, entrem a la pestanya Google i escrivim la pàgina web que us havia comentat, que és de WeVideo. Vale? Molt bé, a aquesta pàgina el que hem de fer és entrar en Google i posarem el nostre correu. En el meu cas, jo ficaré el correu dels arcs, que és pjimenez@elsarcs.cat, i accedeixo. Molt bé, vosaltres us trobareu una pestanya molt semblant a aquesta, menys aquests dos vídeos. Aquests són dos projectes que he fet abans per fer proves i així poder-vos ensenyar a vosaltres com utilitzar-ho. D'acord, el que farem serà anar a Create a New Video, d'acord? El primer que ens demanarà serà si volem un vídeo en horitzontal, un vídeo en vertical o un vídeo format quadrat. Fixeu-vos com varia la imatge que ens trobem a la dreta. Començarem primer amb un horitzontal, però recordeu que cadascú de vosaltres, si heu fet gravacions en horitzontal, us va millor horitzontal, si les heu fet verticals, utilitzareu una gravació en vertical. I donem a Start Editing, que és per començar a editar. Perfecte, aquesta és la pestanya que se us obrirà, la finestra que vosaltres tindreu, i aquí a baix a l'esquerra us diu tot allò que vosaltres haureu d'anar editant. Vale? Tindrem els vídeos o tindrem àudios. En aquesta zona d'aquí nosaltres haurem de carregar tots aquells fitxers que utilitzarem per fer el nostre muntatge. D'acord? Jo aniré carregant pas per pas, però vosaltres els podeu carregar tots alhora si voleu. D'acord? El que faré serà, per exemple, ara que estic creant un vídeo en horitzontal, jo tinc un material en horitzontal que tinc aquí preparat i serà el que us penjaré. Agafaré el primer, el segon, un vídeo d'un piano, una foto i una cançó. I ho posaré tot aquí. Recordo, aquí vosaltres, cadascú de vosaltres, el que farà serà posar els diferents documents que tingueu, siguin el vídeo, siguin fotos o gravacions d'àudio. Fixeu-vos que ara els documents estan carregant. Vale? Escollim un programa online perquè així tothom hi pot accedir, no depèn del tipus d'ordinador que tingueu. Veig que la foto ja s'ha carregat, també s'ha carregat la cançó i ara s'aniran carregant els diferents vídeos. Molt bé. Podem començar amb el primer, perquè fixeu-vos que es diu horitzontal 1, que dura 10 segons. Per començar a veure aquest vídeo, si el cliquem, podríem veure quin contingut té. Sí? Aquest sóc jo, que he fet una prova en horitzontal. I dic, aquest és el vídeo que m'interessa? Molt bé, doncs faig un clic i l'arrossego fins a vídeo 1. I aquí el deixo anar. Que jo vull unir dos vídeos, doncs justament per això ho he fet. He creat el horitzontal 2, que és aquest d'aquí. Vale? Perfecte, doncs agafo aquest vídeo
i el que faig és arrossegar-lo al costat, fins que es queda ben junt. Fixeu-vos que es pot moure, aquí hi hauria un espai, aquí se m'ajunta just quan comença un és quan havia acabat l'altre, i també podria fer que es solapessin, però no ens interessa. Per tant, el que fem és deixar-lo just a continuació. Molt bé, anem a veure com queda tot. D'acord? Al principi del play, el playhead, el movem al principi i observem el que es veu. Primera prova en horitzontal. Ara, quan acaba el primer vídeo, comença el segon. Veieu? Fixeu-vos que en aquests dos vídeos hi havia una veu de fons que era la meva, però jo aquesta veu la podria treure per aquí. Fixeu-vos, ara si la trec del tot, per molt que jo li doni el play, no s'escoltarà res. Veieu? Per què em podria servir això? Doncs molt bé. Podria servir, per exemple, per posar una cançó de fons. Anem a posar, per exemple, aquesta cançó que tinc jo. Aquesta cançó és molt llarga, però jo només vull una part. Només vull fins que es pugui veure el vídeo. I per tant la deixo fins aquí. Anem a reproduir la cançó, d'acord? A veure si la coneixeu. Sí, oi? Molt bé. Què passarà ara? Fixeu-vos, jo he unit dos vídeos que no tindran cap so amb una cançó que està al 100% del seu volum. Molt bé. Anem a veure què passa quan intentem reproduir. S'uneix la cançó amb els vídeos. Queda xulo, oi? Perfecte. A més, com podeu deduir, aquesta cançó la puc moure. Podria fer que comencés només a partir del segon vídeo o podria fer que comencés després dels dos vídeos. D'acord? Jo la puc moure on vulgui. S'entén? Vale. Anem a fer una segona part. Fixeu-vos. Jo afegiré un vídeo que surto tocant el piano. El puc ficar darrere d'aquest o el puc posar aquí. Anem a veure què és el que passa ara. Com aquests dos vídeos que jo he fet els he tret el volum perquè tinc una música, el vídeo d'un piano, clar, escolteu, aquí sí que s'escolta una part de música, oi? Per tant, a mi m'interessa que no hi hagi cap altre so, és a dir, aquesta cançó no soni. Però no sonarà perquè acaba justament quan comença el vídeo del piano. Com queda tot junt? Anem a veure. Queda clar, no? És a dir, realment, quan jo tinc uns vídeos que no m'interessa el seu so, puc posar una música. Però quan tinc un vídeo que sí que m'interessa aquest so, home, no té cap sentit posar una altra cançó de fons. Molt bé, doncs anem a veure què més. D'acord? En aquest cas el que faré serà afegir una foto. Sí? Una foto que, per exemple, la puc afegir aquí. Aquesta foto la puc fer tan llarga com jo vulgui, Fixeu-vos. La foto no és que s'allargui o que es faci curta, sinó que estarà més temps o menys. A partir d'aquí ens diria que estaria 16 segons i el vídeo total duraria 50 i jo puc pujar fins, per exemple, un minut, si volgués.
vale? Tot i que no fa falta, per tant jo la posaré més curteta. 10 segons de foto. Vale? Un cop fet això, jo aquí voldria afegir, per exemple, una espècie d'explicació d'aquesta foto. Vale? Però com no tinc massa clar on podria posar-la, puc fer dues coses. Podria fer una gravació, d'acord? I s'obriria aquest vídeo i jo podria començar a parlar. Vale? Anem a veure. Li dono accés al meu micròfon i quan jo li doni record començaré a poder parlar. En aquesta imatge es pot veure l'explicació temporal d'una pel·lícula que es diu Origen, en anglès es diu Inception. Molt bé, he fet una explicació de 10 segons i la guardo. Per què ens serveix això? Vale? Des del principi, escoltaríem la cançó, d'acord? Això ja ho sabem. Després la cançó acaba i surt el vídeo del piano. I quan acaba el vídeo del piano, fixeu-vos. En aquesta imatge es pot veure l'explicació temporal d'una pel·lícula que es diu Origen, en anglès es diu Inception. Heu vist? Jo he pogut posar la meva veu a sobre d'una imatge. De què em serveix? Perquè quan, per exemple, posi un text o una foto, el que puc fer és gravar-me a mi explicant aquesta imatge, aquest dibuix o el que sigui, un pòster o algun text, alguna poesia la podem posar com a imatge i des d'una gravació a Narrate podríem parlar nosaltres explicant o llegint o el que fos. Sí? Molt bé. Anem a avançar una miqueta més. Fixeu-vos que això ja comença a tenir forma. Vale? Què passaria si jo faig doble clic a un vídeo? Vale? Tinc aquest vídeo i aquest altre. Què passa quan jo faig un doble clic en algun d'aquests? Per exemple, el segon. Se m'obren unes petites opcions. Podríem dir que ens rotés el vídeo. El podria posar del revés, fixeu-vos. El deixarem normal. El podríem canviar de costat, d'un costat per l'altre, seria invertir-lo. I després també tenim aquestes dues opcions, que ens diu Fit, que és per ajustar. Vale? Per què no es modifica? Doncs perquè tenim una imatge i un vídeo horitzontal per una pantalla horitzontal. Per tant, no ens fa cap mena de modificació. Vale? L'escala voldria dir si el volem veure més gran o més petit, i ens interessa així. I la posició vol dir 0, 0 és que està centrat del tot. Vale? Què més tindríem? Fixeu-vos, si ara jo poso una altra imatge, un altre vídeo, per exemple, un vertical, què passarà? Esperem que es carregui. Agafo aquest vídeo i el puc posar a continuació dels vídeos que ja teníem posats. Oi que es veu diferent? Mireu el primer, ocupa tota la pantalla, el primer i el segon ocupen tota la pantalla, el piano també perquè és horitzontal, però aquest no. Aquest només m'ocupa una part de la pantalla. Si jo volgués que es veiés del tot a tota la pantalla, clic al vídeo i fixeu-vos que aquí està perquè es vegi centrat. Però jo li diré que ho posi complet a tota la pantalla. Fit frame. Fit frame vol dir que quedi fixat o que quedi exacte, col·locat per als voltants. És a dir, tota aquesta zona de pantalla que tenim. Vale? Al marge. Fixeu-vos com canvia. Clar, què passa? Que jo ara el vídeo el podria moure, però no el puc veure sencer. Em veig només a tros.
El vídeo al ser vertical, té una forma vertical, però jo tinc una forma horitzontal i per tant no encaixa. Per això nosaltres aquest tros de vídeo l'hauríem de posar així centrat i que quedi ajustat al vídeo i no a la pantalla que voldrem reproduir. Vale? Molt bé, guardem els canvis. Mirem per exemple el piano. Aquí també el piano, fixeu-vos que està perquè ocupi la pantalla sencera, però jo si li poso que quedi adaptat és igual, perquè és un vídeo horitzontal i per tant no em modifica això. Vale? D'acord, doncs podem veure com queda tot junt una última vegada. Pugem el volum perquè s'escolti i li donem al play. En aquesta imatge es pot veure l'explicació temporal d'una pel·lícula que es diu Origen, en anglès es diu Inception. Com podeu veure, aquí no està escoltant res perquè havíem tret el volum dels vídeos, d'aquesta franja d'aquí. Tots els vídeos que posem aquí no s'escoltaran. Si aquest vídeo l'hagués posat aquí dalt, com el volum està activat, sí que podríem escoltar-lo. I si no, sempre podríem afegir nosaltres una tercera línia per posar diferents vídeos. Aquest voiceover, no us preocupeu perquè és la part que jo he gravat explicant justament aquest fragment d'aquí, la foto d'Inception. És l'explicació amb la seva part d'àudio. Una altra coseta interessant a veure és això d'aquí. Si jo clico aquí, li podria dir de modificar la pantalla. Ara està en horitzontal, però la podríem fer en vertical. Què passarà? Que s'estarien canviant totes les opcions que jo he posat. Fixeu-vos, aquest vídeo que abans era horitzontal, ara està en una pantalla vertical. I clar, no quadra, oi? El vídeo, que aquí també és horitzontal, me l'està ajustant a la pantalla vertical. I clar, em queda aquesta zona morta i aquesta zona morta. Al vídeo del piano passarà el mateix. O bé veig un trosset molt petit, o com hem dit, fem un doble clic i el fixem, i així podríem veure tot el piano, però ens segueix quedant una zona morta. En canvi hi ha un vídeo que sí que és vertical, que és l'últim que hem posat, i per tant aquest sí que es podria veure bé. D'acord? Us fixeu, doncs? Depèn si jo tinc una gravació en vertical o en horitzontal, jo podré veure el vídeo que se'm quedarà amb una part morta de la pantalla, com per exemple seria aquest cas. L'opció lletja seria fer el vídeo molt més gran i per tant no veuríem la seva totalitat, o bé així. En canvi, per una pantalla en vertical, un vídeo en vertical és el que coincideix. Nosaltres ho seguirem posant en horitzontal i traurem aquesta part que nosaltres no volíem, que és la part del vídeo vertical. On estàs? Aquí. Aquest vídeo vertical jo no el voldré per aquesta gravació, perquè a mi no m'agrada com queda per una pantalla horitzontal. Per tant, faig botó dret i delete. I no me l'ha borrat. Perquè el tenim aquí. El borrem d'aquí i per tant el podem treure del tot. D'acord? Molt bé. Per un vídeo en vertical ens haurem d'assegurar que tinguem els vídeos que nosaltres hem gravat en vertical i per un horitzontal, vídeos horitzontals. Això és molt important a l'hora de fer un muntatge. D'acord?